Hola, soc el Quiqui, cap de colla de Castells de Poble-sec, estem al concurs de Tarragona i anem a fer el 4 de 8. Recorda't de no tornar. Et quedes tu per aquí i jo em quedo per allà. Vale? A la que ens passin el nom, Jo em quedo aquí, tu allà. No sé per què, perquè sempre miro el Gerard des de l'altre costat. Vale. És una escripollet. Vale. Però bueno, escolta, vés-te movent també. Sí, sí, m'aniré movent, clar, clar. Ho fa, eh? 15 anys, els Castellers del Poble-sec amb un 2 de 7. Dotzens, Bordegassos de Vilanova amb un 4 de 8. Perquè estem fent una videoinstal·lació. Saps el que és una videoinstal·lació? Són diversos vídeos gravats de diferents castells, tots units, amb una figura d'escultura com un castell. Castellers del Poble-sec intentaran el 4 de 8 i els Castellers de Terrassa intentaran el 4 de 8. Colles, podeu iniciar els vostres castells. Vinga, va, segons. Sí. Acostem-nos, Bordegassos, que toca, acostem-nos. Bé, Cuco, Dan. Vinga, som-hi, terços. I quarts, quins. Vinga, anem a tope, Ángel, no te muevas más, Ángel. Ángel, no te muevas más. Hola. Vinga, va, terços. Vale, Gerard, estàs bé? Per l'entrat, ens obrim, d'acord? Pau, no te'n passis cap allà. Recte. Quim. Bé, som-hi forts, fins a la pinya de Narva. Aquí, quiets, terços, no et movem d'aquí. Vale, colla, som-hi forts. Vinga, Gerard, quiet aquí, Vinga, el tram quarts. Aquí terços mantrenem aquesta mida que és la que hem de treballar, Vinga, no t'entris, Gerard, encara quarts. Som-hi quins. Vinga, va, treballem-ho i això, No t'entris, Gerard. Va, segons, quiets aquí. Arribarà el quins, a quarts. Bé, bones mides, mantenim-ho aquí. Som-hi quins, dosos, som-hi. Vinga, encara, quins. Suau, ben suau. Vinga, Irene, som-hi. Quins col·locats, Va, mantenim-ho aquí, colla. Bé, quiets aquí. Vinga, quintes obertes. Som-hi, Joana. Vinga, entrant dosos. Bé, força aquí, va. Molt bé. Dosos entrant. Bé. Vinga, Irene. Bé, nois, mantenim-ho aquí, Dosos col·locats. Vinga, colla, fotem-li canya. Passarà Irene. Vinga, Irene. Va. Tranquils, colla, va.
Vinga, Joana Fineta! Joana Fineta! Vinga! Va, colla, hem d'apretar aquí ara, Vinga, aleta! Vinga, sortida! Suau! Suau! Bé, colla, bé! Suau la sortida! Vinga, quintes, treballem-ho! Oh!